Hola a tothom, benvinguts a Cardats Games, amb en Nick Colmando. Hola, molt bones, benvinguts. Com podeu comprovar, tornem a estar en el Viejo Yarnam i intentarem matar el paio aquell que ens disparava des de dalt. Jo no ho aconsello, en Neko, però... Sobretot pel dia que portem avui, perquè, hòstia puta, tant el dilluns com el dimarts fem vídeo, o sigui, no fem vídeos, ho gravem seguit, és a dir, durant els 5 següents vídeos els gravem un dia, no? Doncs ja podeu comprovar que estem de petosos que car de pena. Doncs jo ja l'he dit, que no li aconsello que hi vagi, però ell hi vol anar. Sobretot també perquè entre vídeo i vídeo se'ns ha quedat clavada la puta Play 4 i hem hagut de reiniciar el joc. És que avui és un dia de merda. Un dia de merda. Si fos el 13 d'octubre, el dimarts 13, encara ho entendria, però és que estem a dia 15, en sèrio. La mala sort no podia ser el dia 13. En fi, és igual. Té, Neko. Deixo tot el mando i me'n vaig a... què sé, tio. I encara no he posat el temporitzador. Bueno, un minut. Com vas dir al vídeo del cap de setmana passat, una gallola de temps? Una gallola de temps sempre va bé, no? Posem els gats. Relaxa't, exacte, vídeo de gats. La cançó... S'ha de dir que la... Era que... Sí, uf. S'ha de dir que la cançó era l'ideal per aquell moment. Jo li vaig comentar en Joan en el vídeo especial. Jo volia posar el de... l'ending de Sakura, el d'Enkero, que va saltant. Sí. Però vaig pensar que podia causar traumes i... podia arruïnar la infància més d'un. Per aquí baix. Hola, adeu. Jo que et dispararan. Cap aquí no, cap a la dreta. Vale, sí. Speedrun. No, no, no! Veieu com no és el dia? És que no és el dia, senzillament hi ha vegades que no és el dia. Punt i final! Has muerto, no me jodes! Ara faig... jo riu jo, vale, ves tu, hòstia. Vaya dia que portem. Mare de Déu, que de veritat. Vaya dia de morts. Ho dic ara, si no arribo fins on hi ha el paio aquell, que em maten abans, demà no hi ha Bloodborne, gravem jo que sé, ni que sigui el My Little Pony. Vale. De veritat t'ho dic. Vale, perfecte. Queda dit. Si no arriba, My Little Pony demà. Ja buscarem alguna cosa i pugem My Little Pony. Així de clar. L'aniré buscant... Adeu. L'aniré buscant ja. Anirem a YouTube, a Google. Per cert, no tinc gens de ganes de jugar a My Little Pony, No, tu has dit, per Hello Kitty. O Barbie. Ho dic perquè no em vull matar. Encara moriries de My Little Pony. Segur. Amb el dia que portem avui és que... Mira, ja l'has esquivat, perfecte. Bueno, ara queda la part d'aquesta que com em torni a seguir el... Adeu! Adeu! Adeu, dic! No, per aquí no. Ai, obria! Vale. Adeu. Doncs em sembla que no tindrà el My Little Pony. Llàstima. No, ara mata els que et segueixen. No. Vale. Vale, ara vinc jo. Canvi de mando. Hi ha My Little Pony si perdo? No. No hi ha cap aposta? No tinc ganes de jugar amb My Little Pony, tio. Mira que maco aquest. Com el cul en pompa. Va, puja. Tinc ganes de veure com et follen. Saps que guanyaré, no? Avui... Si cau per alta baix, ell, l'enemic, juguem a My Little Pony. Saps que puc aconseguir-ho? He aconseguit que molts enemics es suïcidin al Dark Souls. És més, jo aposto que cauràs tu abans que ell. Si faig que caigui, m'ha dit el poni, no? Sí. Hola? M'ha vist? No, i ara no t'ha vist, per això t'està mirant cap a tu. Ai, si caus tu em pagues un cònic. Pum. Vale. Només hi entre 40... un cop d'espasa 45 només. Que... Vale, bé. Va, pilla. Ui, cacao! Ai, que caus tu. No! És pell. No. Ui. Fill de puta! Vale. Uf! Sí! No pot ser! Vale! Quasi cau!
El destí no vol que juguis a My Little Pony. Et deixo Vale. un segon intent. Segon intent, vale. Segueix l'aposta amb My Little Pony? No. Vale. Quasi cau, eh? És anar tirant allà enrere. Però el primer cop, bueno, quan ho vas fer amb la meva partida individual... Va caure suïcidat. Sí, va, córrer va sol. córrer cap a mi i va caure. Joder, tio, és que... És que... Mira. Jo ni en el Dark Souls ni en el Bloodborne m'he passat mai, a ell li passa a tothom. Tu vaig dir, el Dark Souls, el Minotaure gros, el demoni de Tauro primer, va caure dalt a baix del pont. El senglar va anar corrent cap a la... Va anar corrent cap al foc i es va cremar ell sol. I em sembla que algun més? No sé si algun més es va suïcidar. Bueno, les gàrgoles tenia el company i els va matar ell. Pràcticament ja no vaig fer res. No, ja... El primer que em trobo ja me'l menjo. Va, vinga. Jo insisteixo, crec que estem massa... massa verds encara per matar aquell. Bueno, aconseguiré... Intentaré que suïcidi. Mira. Hòstia. Aquí amb cuidado. Si passes aquí no et mengen. Hem tornat de poc, eh? No, però... Aquí et surt un pot a la dreta. Privat. Perfecte. No, si encara serà un bon dia al final. No, no ho és. Per què? Perquè ara morirà, segur. És que ho vaig a venir. Vale, Ui, perfecte. quasi. Canvi de Vinga. mando. Va, Neco, tu pots. Fotre't alta baix. Em sembla que aquesta setmana de vídeo serà... Mort. Setmana mortal. Mort. Ja podria ser per Halloween, no? Si Viatge a penses la rodona va més ràpid. Oh! Però amunt, Oh! És divertit. sí, és divertidíssim. Trauran un videojoc expressament per això. De pujar i baixar escales. Va, sí, no? L'únic que està bé, perquè hem recuperat unes quantes pocions i ja les estem gastant totes una altra vegada. Però bueno, Hola. d'això va el joc, no? És Slenderman, no? Sí. Vale. Ja el tinc. El que seria divertit és agafar aquesta escopeta i començar a matar els de baix. Mira, els ecos. Bueno, mira, almenys els has agafat. Ui. Poti. Vale. Uf, quina... Vale. Ei. Vale, esquivo, bé. De puta. No. Va! Sí. És que sense brio. Excel. Oh! Res, noi. Que bro. No és el dia, eh? Bueno, Mare vaig de a Déu, fer... quina setmaneta. Sí, no... Quina setmaneta. quina Setmaneta no és el dia de gravació. Sí, però ho penjàvem en diferents dies, doncs... Bueno, a veure... Anava a fer una cosa ara. Anava a parlar amb la tia aquella al principi, ja que... És que tens molta volta. Jo no ho faria. A A veure... més, és que no te proporciona res, no et dona cap Vale, benefici. vale. Ja porto jo fins a aquell. No, ja vaig... Oh, ja... Vull fer una altra cosa. Vale, adeu. Quina finta, eh? A veure, Saltant-li per sobre els enemics, perfecte. vigila que si dispara. Vale. Aquí haig d'esquivar els barrils. Perfecte. Aquí el venedor. Perfecte, vale. Fill de... No! Vale. Abandono. Fins demà. No, després... Fins demà, no. Bueno, parem, anem a fer un cafè i tornem. En sèrio ho dic, fins demà.